artistes. Com ja sabreu, si em seguiu a les xarxes socials, a finals de maig hem donat el tret de sortida a una activitat molt especial que uneix diverses booktubers catalanes, valencianes i llatinoamericanes. L'hem anomenada Booktubers contra el Patriarcat i volem que vosaltres també en formeu part. Ens ajudeu a fer córrer la veu? Forma part d'un projecte de prevenció de la violència de gènere a Bolívia organitzat per la Fundació Mussol i finançat per l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. L'activitat busca consciència al públic català i llatinoamericà dels estralls de la violència de gènere, sobretot després de l'impacte de la pandèmia. La violència de gènere és una violència específica que pateixen moltes dones a tot el món pel fet de ser-ho, ateses les desigualtats que tradicionalment hi ha hagut entre homes i dones. Aquestes desigualtats tenen el seu origen en la societat patriarcal, la idea bàsica de la qual és que els homes són superiors a les dones. Educats en aquesta concepció, els homes es consideren legitimats per utilitzar la violència contra les dones, i elles, educades com a éssers inferiors, acaben creient-s'ho. De fet, qualsevol persona, depenent de les circumstàncies, pot acabar convertint-se en víctima o botxí de la violència de gènere. Sí, tu i jo també. I és per això que cal ser-ne conscient. Doncs bé, durant les properes setmanes, 5 booktubers rebels, l'Andrea de Submergida, la Marian de La Tenlit, la May de May Aguilar Books, la Marta de La Prestatgeria i jo mateixa, crearem contingut per donar visibilitat a aquest tema a les nostres xarxes amb el hashtag Booktubers contra el Patriarcado. Booktags, sortejos, lectures compartides... És a dir, llegirem i comentarem Los Divinos, de Laura Restrepo, i el Diari Blau, de la Carlota, de Gemma Lienas, que també està disponible en castellà. A partir d'un crim verídic que va commocionar Colòmbia, Laura Restrepo construeix aquesta ficció protagonitzada per 5 joves, els Tutti Frutti. Los Divinos està considerada una pertorbadora posada en escena contra el feminicidi que arriba fins als forats més foscos de tota una cultura. D'altra banda, el Diari Blau de la Carlota narra la investigació de la jove Carlota sobre la violència de gènere, però també altres tipus de violència com ara l'escolar i la infantil. Com potser ja sabreu, el personatge de la Carlota té diversos diaris de colors on investiga tota mena de temes. Jo fa anys que vaig llegir el Diari Vermell de la Carlota, que parla sobre la sexualitat, i em va semblar una manera molt intel·ligent de barrejar ficció i divulgació. Al pròleg del 2006 del Diari Blau de la Carlota, Lienas explicava que al món una dona patia una agressió cada 18 segons pel simple fet de ser dona. I segons l'ONU, el 2020 81.000 dones i nenes van ser assassinades, unes 47.000 d'elles, el 58%, a mans de les seves parelles o familiars. És a dir, el que equival a una nena o dona assassinada cada 11 minuts per persones que coneixen. Tot i així, la violència de gènere va més enllà de la violència física i la sexual. La violència simbòlica o la violència psicològica també causen seqüeles, que sovint són les que costen més de denunciar i superar. Per exemple, la violència psicològica consisteix a fer mal a una persona sense ni tan sols tocar-la, a base d'humiliar-la, criticar-la i reduir-li l'autoestima. La violència simbòlica es basa en les idees. Els dominadors fan passar per naturals categories i valors que han estat construïts per ells fins al punt que dominadors i dominats ho tenen assumit. En el cas de les dones, alguns exemples d'aquesta mena de violència són la pressió que rebem per adequar-nos a patrons de bellesa que atempten contra la nostra salut, la falta de representació o la por que podem sentir anant soles de nit pel carrer. El problema rau quan les dones donem per bona la visió masculina com si aquesta fos l'única vàlida i a més resultés neutral de debò. Però no m'enrotllo més, que avui és el meu torn de contestar al booktag que hem creat entre totes i que hem batejat, evidentment, Booktubers contra el Patriarcat. Estic nerviosa perquè l'Andrea del canal Submergida i la Marian de la Tinlit ja l'han contestat i han deixat el llistó molt alt. Els podeu veure a la llista de reproducció que us deixo a la descripció. Preparats? Comencem! La primera pregunta pel booktag vol saber quin és el meu top 5 d'escriptores feministes. Crec que en un top així no hi podrien faltar noms com Maria Aurèlia Capmany, Gemma Lienas, Chimamanda Ngozi Adichie, Úrsula K. Le Guin o Octavia Butler. Però és molt complicat quedar-se només amb 5. Quines escolliríeu vosaltres? La segona pregunta és,
quins personatges femenins admires? Ja us ho dic ara, moltíssims! Començant per la imponent Lady Sybil Ramkin, la poderosa bruixa Yaya Serabellarda, la tenaç Tiffany Dolorido i gairebé totes les dones que apareixen al disc món de Terry Pratchett, un home que sabia crear personatges femenins complexos i meravellosos. També destacaria la Serena Estrany, de Dolors Garcia i Cornellà, una noia audaç com poques en ple segle XV, o l'Anna de Teules Verdes, que també ha mencionat la Marianne de Latin Lit al seu canal. Fa poc he llegit la traducció al català de Marion Arabia que ha publicat Baula, i ara entenc per què tothom en parlava tant i tan bé. Anna, t'estimem. Digues la teva autora nacional preferida. De debò em torneu a posar en compromís perquè no podria quedar-me amb una sola. Cari Santos, Dolors Garcia i Cornellà, Eulàlia Canal, Maite Carranza, Irene Vallejo... Totes són fantàstiques! Si voleu saber-ne més, a la descripció us deixo l'enllaç a la meva ressenya d'un dels seus llibres. Digues un llibre on aparegui la violència de gènere. Doncs, evidentment, us recomanaré El Senyal de Marta Maneu Borja, una de les booktubers que participen en aquest projecte. El Senyal, publicat per Bromera, és un recull de relats que tenen intenció de fotografiar la nostra societat. Hi trobareu experiències relacionades amb el masclisme i la violència de gènere que ha experimentat l'autora o gent del seu entorn. Totes aquestes personalitats es barregen i transformen en les veus de les dones protagonistes, que coincidiran a l'inici del llibre en una mateixa plaça durant el minut de silenci en honor a una dona assassinada pel seu marit. I a banda dels llibres més realistes, però la fantasia, la ciència-ficció i les distopies també són eines molt potents per denunciar la violència de gènere. Enviar la ment El conte de la serventa, de Margaret Atwood, o Cinder i el príncep de mitjanit, de Susan Yee, on les dones es converteixen en preses de caça cada nit de lluna plena. Cinquena pregunta. Quin llibre feminista haurien de llegir tots els homes? Com que l'Andrea del canal Sumergida ja ha mencionat Tothom hauria de ser feminista, de Chimamanda Ngozi Adichie, jo aprofitaré per recomanar un altre dels seus assaigs, Manifest feminista en 15 consells. Es tracta d'una carta que Adichie va escriure a una amiga d'infantesa que li demanava consell sobre com educar la seva filla en el feminisme. Mentre que Tothom hauria de ser feminista, Adichie contrarrestava la majoria d'arguments que s'esgrimeixen contra el feminisme i feia una crida a canviar la nostra societat, a Manifest feminista en 15 consells ens explica com començar a fer-ho des del primer moment. De fet, gran part dels consells d'Adichie es fonamenten en el respecte, l'empatia, la sensibilitat, l'autoestima, el civisme. Si tothom ho fes, qui sap si faria falta reivindicar-lo tant, el feminisme. Us ha cridat l'atenció? Doncs sapigueu que estic sortejant una edició especial de Fanbooks que inclou El manifest feminista en 15 consells, Tothom hauria de ser feminista i Sobre el perill dels tòpics. A la descripció trobareu l'enllaç del sorteig a Instagram. Digues un llibre que et va obrir els ulls sobre conductes tòxiques. Ho tinc força clar. Recordo que quan vaig llegir La venjança dels panteres negres, també de la Gemma Lienas, em va fer pensar, ostres, tot això són red flags com una casa de pagès! És a dir, que ens mostra totes les banderes vermelles d'una relació tòxica plena de comportaments masclistes des del punt de vista d'una víctima enamorada. Tal com diu Gemma Lienas, no podem començar a enfrontar-nos a un problema fins que no li posem nom, fins que no ens adonem que existeix i té un patró que es repeteix. Ah, el diari blau de la Carlota explica que pots tenir al teu davant una realitat i no adonar-te'n perquè mai ningú no li ha donat nom. Com quan mirem una rajola amb pinzellades i només hi veiem taques, però tot d'una, algú ens fa veure que algunes formen un dibuix. Una papallona, per exemple. I aleshores ja només podem veure la papallona i no pas les taques d'abans. Una cosa semblant em va passar amb Camins de llibertat de Maite Carranza, una història divertida i emotiva que em va encantar. El desenllaç, però, compta amb una escena intrigant i angoixant que està relacionada amb la violència de gènere. Acaba bé, eh? Però em va impactar perquè un personatge que em pensava que era atent i simpàtic es transforma d'una manera esgarrifosa. Després vaig analitzar el seu comportament i em vaig adonar que les senyals, les red flags, eren allà. Només havia de prestar atenció. Digues un llibre protagonitzat per la sororitat.
Ui, de nou em venen diversos títols a la ment, com ara Pardo, la isla de les mujeres, de Kieran Millwood Hargrave, un llibre sobre dos tempestes. La que es va desfermar en un tancall obridulls el 24 de desembre de 1617 sobre l'illa noruega de Bardo, matant a desenes d'homes, i la que es va començar a gestar just a continuació entre les dones supervivents. O també us podria recomanar Les Mujeres del Castillo, de Jessica Shattuck, la novel·la més completa sobre els estralls de la Segona Guerra Mundial que he llegit fins ara. Les tres dones protagonistes, personatges profuns, complexos i intrigants, s'uniran per protegir-se entre elles, malgrat les seves diferències, en una època convulsa i perillosa. Un altre llibre que encaixa molt bé en aquesta pregunta del BookTok és Aquelarre, d'Ame Soler, una artista valenciana que em captiva. Es tracta d'un relat poètic escrit i il·lustrat per ella sobre sororitat, autoestima i respecte que respon a la pregunta: «Soc feminista, i ara què?». Les tres parts del llibre, marcades pel cicle lunar, representen l'evolució de la narradora, els seus dubtes i inseguretats i el seu camí fins a fer les paus amb ella mateixa. Ens parla d'acceptar el nostre cos, de cultivar la nostra autoestima, de deixar de menystenir-nos, de separar-nos d'allò que ens fa mal, perquè no és amor. En resum, una petita illa on parar-nos un moment, analitzar-nos i donar-nos la mà. Digues un llibre que et va acostar al feminisme. Diria que el primer llibre que vaig llegir amb un missatge clarament feminista va ser Igualtat de Ritus, de Terry Pratchett, que per fi tenim disponible en català gràcies a l'editorial Mai Més. El seu títol en anglès sona igual que Igualtat de Drets, un joc de paraules intraduïble. El vaig llegir, diria que amb 8 anys, i està protagonitzat per una nena, Lesk, que vol ser mala en un món on les dones només poden ser bruixes. Estem parlant del tercer llibre que Pratchett va escriure sobre el Desmond i el primer de la subsèrie de les bruixes. Probablement neix d'una xerrada que Pratchett va impartir l'any 1985 titulada Per què en Gandalf no es va casar? I que podreu llegir exclusivament en aquesta edició de Mai Més Llibres. En ella, Pratchett reflexionava sobre la representació de la dona a la literatura fantàstica i és senzillament genial. Anem acabant el BookTok i arriba el moment de dir un llibre amb temàtica feminista que vulgui llegir. La veritat és que després de veure els BookToks de les meves companyes, la meva llista de llibres pendents encara ha augmentat. D'altra banda, m'adono que encara no he llegit El conte de la serventa, de Margaret Atwood, que l'he mencionat abans, o El encaje roto, d'Emilia Pardo Bazán, que em va cridar l'atenció fa poc. Una antologia de contes sobre la violència de gènere escrits per una precursora del feminisme al segle XIX. Els heu llegit vosaltres? Me'l recomaneu? I ara sí, l'última pregunta del BookTok m'anima a recomanar el canal d'un altre booktuber. Així que jo també us convidaré a seguir els canals de les meves companyes de projecte. De fet, a la majoria m'alegra haver-les descobert gràcies a això. Però també aprofitaré per reivindicar booktubers catalanes actives que segueixo, com ara la Mariona de Mayon Book, la Marta de La Mar de Llibres, l'Àfrica de Cuinant Literatura, l'Anna de Lleixa 84, la Marta de La Mar és de Lectures, la Laia dels Book Hunters o l'Anna de Traduint des de Calella. A què esteu esperant per seguir-les? I fins aquí el BookTok! Considereu-vos més que nominades a contestar-lo. I no oblideu seguir el hashtag Booktubers contra el patriarcado per no perdre-us res. Fins a la propera! Adéu! Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra.